Molt bé, endavant. Vinga. Bueno, doncs, I va haver pas aquest que va haver de tancar per... van de tancar i van reduir l'empresa. Per reduir I l'empresa. entonces, en Artur això ens va anar. Però després va quedar allà i visc un dia perquè va morir l'altre soci fundador. Català, Rivero. Era gallego. I els fills després van voler vendre l'empresa. Esclar. I des que érem d'allà hi havia el comptable, l'Arturo, l'encarregat de maquinària, que era en Paco Preto, el que estava a les ajustadors, que eren Fullana, jo i els de Barcelona. Aquests 6 i els mateixos socis, entre tots 7, van comprar l'empresa. I ja van fer, però ja van comprar amb la idea que havien de fer un altre tipus de màquina, que ja la teníem, que això ja ho havia proposat jo antes, ho havia proposat en els Riveros. Sí. Però aquells, la inversió no bastava, perquè ells no tenien prou diners per el que ells volien i no invertien i aleshores anàvem endarrere. La compra va ser per poder fer això. I acte seguit que van comprar, jo em vaig posar en això. Però després hi havia el de cada dia també que hi havia... A més, aquí a tot era molt important, però tot el vine allò. Ara, de taula grossa, un paper continu gros, començaves amb allò i arribava que tot eren comptes de sumar, restar, multiplicar i dividir reixos quadrats, perquè no hi havia calculadores. Tot això, perquè moltes mides surten. Sí que... no sé si té cosa en el llavi, ja està. Moltes coses surten, però surten calculades. Clar, sí. Tenir en compte que, més, per exemple, un àngol, tot aquell àngol que tingués més de 40 graus no és fàcil, perquè quan s'envest troba resistència. Molta resistència. Quan t'estires no, però quan s'empeny, i nosaltres això ho tenia calculat. 30 graus, 40 com a molt. I ja quan un desespero dius, no puc allargar més la palanca, doncs entonces, allò. Però això ho havia de tenir molt de compte, i després ja, a partir d'aquí, senos i cosenos, i raïs quadrada, i el teorema de Pitàgores, geometria pura. Molt bé. I de partir, ara, el problema d'aquells que te surt i no hi ha manera de resoldre-ho, i te'n vas al llit, i al vespre, jo tenia una llibreta i apuntava i vaig fer allò, mig clopis, mig dormit. I així no vull dir que això em succeïa. A tu te funcionava. Això no funcionava. Exacte. I ja dic, i després això, si no va, si no surt, arrere. Comença de nou. Torna a partir de zero. No, d'estar clar. I com que després tot el que era tota la base de la màquina ja saps, perquè la màquina l'important era sumar i restar, i que dugués poques peces. I després van fer una tresseria adequada per fer poques peces i de més que passàs poc, perquè nosaltres vam anar a passar d'una màquina que pesava 9 quilos a una màquina que va pesar 4 quilos. La carcassa no era de planxa, perquè antes la carcassa eren de fundició, ja últimament havia fet de fundició, però s'havien d'afinar i tot això. Van anar a la carcassa de plàstic i ja no passaves. Ja no passava, clar. I carcassa posada. Les tecles ens vaig fer tot el món mobiliari, les tecles les va fer amb Antoni Drian, que tenia un d'això, que també van fer un... I tenia la fàbrica de plàstic. Sí, però és que llavors ell ens va fer uns mobles de níquel
que ja tinguessin els nombres gravats, però això és com una feina de conjunt amb Antoni també, i que allò estigui guisades de per tot. Clar. I a més, quan se van quedar ja estava acabada quasi que i tot això, el comptable es va morir. El comptable no es va morir encara, però va estar molt malament i el metge que el cuidava, que era ben nostre, va dir no el tornareu a veure. I qui era dama aquesta? En Gomila. Hi havia un Gomila que era comptable a Can Rosselló. Sí. Això era un germà. Un germà seu. Un home sèrio, un home d'una honradesa terrible, i ell m'havia insinuat coses de comptabilitat, però jo no sabia ni el debe ni l'haver, no sabia res. I ja tens que aquest senyor no pot venir i hem de fer lletres els dissabtes, hem de dur lletres en el banc. Com ho fan? Van amb una lletra aquí, mira, aquí diu això, aquí diu això. Vinga. Copiant, així, jo vaig fer de comptable. Quasi res. I després vaig repassar la comptabilitat i teníem una màquina de posta per fer els dies, i em vaig fer comptable. I vaig després dur la part tècnica. I la part comptable. Tenia una xefia d'aquest mateix, que era hereu de son pare, de la societat, i així va funcionar fins que a l'electrònica ens van posar desmala. Perquè sí que havien aconseguit la màquina ja havíem exportat, les exportacions anaven bé. És dir, que allò ja donava el resultat, encara no era el moment de dir estem llibres, però hi havia perspectiva. A més, nosaltres, si al final de antes de tenir aquest model fèiem 50 o 60 màquines amb els més, quan en feia molt en 70 màquines, amb això, només en feien 150 o 200, perquè havien reduït de 2.200 i pico que t'he dit a 900 i cosa. I d'aquestes 900 només hi havia 14 tornillos, perquè no van voler posar-ho rematxat, i podíem posar el dit, però va dir, fins aquí heu arribat, que t'ho posarem a tornillos. Bueno, encara quants de tornillos, sí. I a partir d'aquí després ja s'ha acabat sombadores. Se'n va anar sombadores a parar al cel, com fa anar amb els altres. Sí. I d'aquesta fresadora que vostè diu, me sona el nom, però no tinc referències visuals perquè jo vaig entrar a l'escola el 83. I això havia de ser perquè nosaltres vam tancar el 78. El 78 vam tancar. Però després, entre problemes de personal i una cosa i l'altra, que ens van denunciar i tot això, perquè havien tancat, i la cosa es va complicar, i per prest van tenir els judicis al 80. I van tenir una sèrie nosaltres teníem un almacén que havien de maquinària, i no la van poder tocar perquè van bloquejada. Quan van tenir la sentència que després només ens van multar per la treta, no per la boca, perquè des del desobediència butxaca no la van tocar. De deute d'aquest de personal no el vam tenir perquè vam pagar religiosament els seguros fins al final. I després quan van tenir la maquinària la van poder vendre, i la que no van poder vendre, que no tenia utilitat, que era la màquina d'aquesta de fresar, no tenia utilitat a ningú aquí perquè es dedicés a això. Entonces va ser que van dir, no, la societat no hi pot anar. És a dir, que la màquina aquesta per prest el 80. Per prest. I entre el 80 i el 83, perquè després nosaltres que sí que guardant de la maquinària ens quedava allò i vam vendre
els torns automàtics es va comprar el Marquès, que tenia la seva bijuteria, Sí. i un torn, però aquella màquina no hi havia ningú aquí que tingués utilitat i no van voler, van dir perquè per donar el pes Sí, sí. va prendre a l'escola Sí. i van d'acord amb això, jo vaig a l'escola i no me'n record que eres director, perquè jo vaig anar amb el director. El director devia ser Hernández. Pot ser que fos Hernández, Sí, Lluís Hernández. que era professor de matemàtiques, Hernández aquest. Exacte. Era el mateix, sí. Devia ser Lluís Hernández, sí, sí. I també devia ser amb aquest, Sí. ell sabe qualque cosa. Aquest senyor ja és mort. És mort, No, el que ja hi eren Sales. jo. Aquest té que ser el que estava en Sàpies Net. I llavors des que teu m'ho diu que ell hi va dur, no sé com ho van fer, no sé com li van dur. Sí, no sé. Però que vaig anar allà jo per ell i vaig dur la màquina, Sí, no sé cert. pot ser. Li demanarem, jo crec que se'n recordarà. Jo me sona algú, això que diu vostè Lafayette, però no ho sé, és que té molta informació de l'escola, però Sí, no, ja ho comprenc. hi ha coses que... És que jo no sé qui és qui m'ho va demanar, jo també coses de casa, dic que hi devia so, perquè dic que era una màquina per fer pions, una cosa Clar, de fama. sí. I posaves, duia com un torn de les Sí, rodes i aquella, en les rodes determinades quantes es volies. I a més, els podies fer o rectes o mango, diagonal, sí, o perquè equidal, nosaltres sí. ja havíem, la màquina aquesta que dic, ja l'havíem projectada per elèctrica, ja teníem motor i tot. Ja l'havíem fet elèctrica també. Però encara no havíem pogut acabar de desenvolupar-se quan ho vam anar. Sí. Perquè nosaltres ja, tant com jo feia el projecte, l'enfocava que pogués ser de les dues maneres. I per fer anar l'eje principal, que deien altres, que fes anar i venir, entonces una roda de bronzo amb mango i un sinfín, que per cert, per fet sinfín, era l'eje mateix fet en el cap d'un sinfín. I era un sinfín de dues entrades. Teòricament no el podia fer més contorner. Doncs jo vaig fer un invent pastor, que una dona me feia 200 cada dia. Bueno. Vaig aplicar una frase de mòdul 1, Sí. del nombre de pinyons que toques, de 10, i la vaig combinar amb les d'això, i a la roda de sucillo per pas, li vam posar una altra roda per poder fer dues entrades, o entraves per aquesta o entraves per aquesta, i te feia primer un tros, després giraves, després feies l'altre, i una dona mos feia 200, sí, que quan deia, preparava, només feia les brilles, i posaven en l'estorn, i ella feia, i aquells feia els de 11, i jo vaig fer preparat, sí. I amb Antoni Adrián, sí. a raïs de la matriceria i tot això, en zona, pot dir, ara aquí tenia fàbrica de bijuteria també, aquí. Què vols dir? Però... De moda... No puc dir el nom ara. On està? En el polígono, hòstia... Bé, hi havia Can Marquès. No. Pito Judiuet. Ara no hi havia el Pito Judiuet. Sí, que feia feina en torns automàtics. I sí. En Pito Judiuet li va demanar a Antoni perquè se li faria una màquina per fer uns res que fèiem per aquí dentro, ganxos hippie o coses així. Ganxos hippie, sí. Ganxos hippie. Sí. I Antoni va venir jo. I fèiem unes proves a veure com ho podíem fer, com ho mecanitzàvem. I vam fer unes proves per veure com ho havíem de fer, i després jo vaig projectar tota la màquina d'aquesta vampir de Judiuet. I després, ja quan vam fer aquesta màquina, en Pito Judiuet va fer una altra màquina, una altra cosa determinada,
i aquesta també li vaig projectar jo, però la vam fer amb Enciano. Ei, Perquè Enciano feia feina i par. a Ipar, però va anar a parar a Camp Peter Jodiuet. Enciano va fer molt d'anys d'ajustador a Camp Peter Jodiuet. Això ho sabia jo, clar, jo el vaig conèixer ja a Ipar. Sí, però això va ser... Jo vaig entrar a Ipar al 70. I llavors això va ser... Però això va ser posterior, Quan Ipar va començar a tancar... Ell va anar a Camp Peter Jodiuet. Sí. Per ajustador. I aquesta màquina, jo la vaig dirigir, vaig fer projecte, la vaig dirigir, i Enciano va fer totes les maquinatges i també va funcionar. Sí, molt bé, sí. Tela marinera, Jo, encara ara, jo tinc un pot de fama de manites. Home, clar. Però és la pràctica, Sí. Encara ara jo, instintivament, si tinc que fer una cosa, el primer que faig és agafar un paper I fer quatre retxes. Molt bé. Però, per exemple, si em portes un bestiar, però jo m'ho faig. Molt bé. I ara no fa molt que va fer un parell de... No ho gravem en això. Molt bé. Ja està bé. Molt bé. I Parc t'hi va comprar cap de màquina o no? No ho sé, no me'n recordo jo. Perquè la part comercial jo no tenia cap de zona. La meva feina era la part aquesta... De tècnic, sí. Però de tècnic havies de passar per tot. Havies de ser electricista, fontaner, mecànic, i havies de dir, bueno, el que fossis. Molt bé. Però en realitat era molta cosa, ja va venir també de l'experiència i els anys i els caparrots. Clar. I doncs, és que aquí xerrava de Puixó, jo deia, què és això? Puixó és perquè, clar, feus de so i després què? Clar, és que, clar, fins que no fas tot... Un mascle, el doble, de 30 centímetres, perquè com que havia molt de llamar, com més primer... Més és millor. El mínim. I de com li deixàvem uns 4 mil·límetres ben cilíndric. I a la matriu, 4 mil·límetres més o menys, també de cilíndric, i després sueco per caure. Ben obert. I el Puixó li llevaven una mica per tot. De forma que just... A vegades, si no el feien una mica cònic, i quan vam caer, i el tornàvem a posar. La fàbrica es va tancar l'any 79. La fàbrica? De 78. I quant de personal hi havia en aquell moment? No, en aquell moment eren pocs, una vintena, més o menys. I què va passar amb els operaris? Van fer feina? Els operaris, tots havien estat companys de nostres. I ningú va voler dir, tothom es pensava que nosaltres ens havíem forrat. I nosaltres, jo me n'anava més d'una vegada sense setmana que meva. Jo i Arturo, no tots els desquirem, si no podien cobrar una setmana no cobraven. Procuraven cobrar-la que bé, perquè tampoc no podies estar sense menjar. Els fills de cosa que a casa nostra, però el personal cada setmana va cobrar fins al darrer dia. I els dies que no vam tenir, que vam estar intermedis, vam pagar els seus interessos, la seva part dels segurs socials, perquè això era sagrat. No ens hi vam descomptar ni un cèntim del segur social. Així tot ho van tractar com a canalles, Això sol passar si no saps el que hi ha darrere. Jo hi havia que no hi havia... Bueno, bé, una cosa que... Bé, això és... I els van col·locar, després eren més joves, no es van jubilar, devien anar a fer feina altres. Bueno, és que n'hi havia que se'n havien anat ja altres, n'hi havia que van anar a parar, bastants van anar a parar per l'elèctrica, Enciano no sé on és que va anar a parar, Enciano ja hi era. Enciano ja era i part, Enciano ja s'havia, perquè hi havia hagut una primera vegada del sol, que ja en ballava molt, i és que vam poder se'n va anar. Enciano se'n va anar. Se'n va anar, sí. Enciano se'n va anar.
Sí, sí. Se van reciclar Sí, altres les empreses. emergents. No, quan nosaltres vam tancar eren, no sé, jo 14 o 15 molt i 5 o 6 a Barcelona. Perquè allà a Barcelona teníem la part de ventes, el comercial, era a Barcelona, perquè un dels socis també que va comprar va ser que era el comptable d'allà i el que du a de Cabanega i ell era el que du la comercialització. Exacte, sí. I allà hi havia un taller i també hi havia un parell de lots que es dedicaven a la seva feina. Si hi havia reparacions i coses. Perquè nosaltres, a part d'això, també perquè encara segons el model antic, diguéssim, d'aquest model petit, aquell altre vam eliminar molt tantes. També vam fer una registradora, que era una màquina molt grossa. Jo sé que havia vist la botiga que hi ha de vora la Graduada, que hi havia unes al·lotes, que era cosa de roba. Pot ser, sí. Hi havia una registradora grossa, que me sembla que posava... Sunco. Però era... Sí, no, bueno, les registradores de totes les botigues eren grosses. Eren molt grosses, sí. Eren molt grosses, perquè eren màquines les registradores antigues eren màquines de pesa. Sí. No se l'enduen, no lladres. Jo allà va ser la que vaig veure aquesta. I a part hi havia en carretero José, es diu germà de Miquel, qui és comptable i tenia era una fiera fent càlculs. Aquell era qui controlava tot el d'IPAR, saps? I empraven les sumadores, la maquineta. Ara hi ha una altra cosa que és important i ara no me'n recordo de venir, que no veniu. I doncs, allà, jo a part vaig veure aquesta, bueno, si n'hi havia una o n'hi havia més, l'altra. I després me vaig xocar això que em passava, clar, José María Cuadrado allà, per aquella botiga, no sé què són de nom aquelles al·lotes, i me'n record que hi havia la registradora grossa aquesta. Jo me'n record que jo era molt jove, s'ha de dir, jo uns 15 anys ja, quan dic això. En el Banc Hispano tenim una màquina de sumar, una màquina americana, una màquina de sumar, que l'havien damunt d'un carret, per el que pesava. Pesava almenys 50 quilos, Quasi res. Tota una fundició, una matosta. I se'ns hi va bloquejar. I van telefonar les sumadores a veure si hi havia manera de saber què passava. I el senyor Ruiz, que era en Ruiz, m'ho diu, vam ver si pots desenganxar-ho. A veure què passa. Vaig anar allà, i clar, totes les màquines manuals tenen un dispositiu que quan comences no pots tornar endarrere. Ha d'arribar al cap, i quan allà allò gira, i després quan torna enrere no pots endavant fins que no ha tornat a l'escap. Jo vaig cercar allò. A veure què passava. Dic, aquesta teniu un de sols d'operació completa. Un mecanisme d'operació completa. Sí. Jo vaig cercar i vaig trobar, dic, i faig així, clar, que es desenganxa. I la màquina ja va funcionar. Molt bé. I entonces, ells tenien el Banc Hispano, que estava aquí a Batiar Banc de Santander, a la costa d'Engà, el Banc Hispano, i ells tenien màquines d'escriure, que la més jove avui dia era l'àvia, era sàvia. I no, ja no hi havia màquines d'escriure noves, un catallam. I em van dir, tu que vindries a fer les netes i tal i qual. I jo en aquell entonces vaig dir, sí. Provarem. Jo el toc ho vaig provar, perquè allò volia dir que jo a hores anava fent amb màquines, aquelles màquines, i m'atreu un jornalet, que en aquell entonces per jo era per meu gastos.
Molt bé. I també vaig experimentar bastant cosa amb màquines, perquè després va amb un altre company d'allà, vam fer més un grup i vam agafar altres puestos, i anàvem a les Corts de Santiago, hi havia també una partida de màquines i teníem diversos clients i els dissabtes i diumenges ens tocava anar a fer arreglar màquines i tot això. I també, jo també sabia funcionar molt més com hi havia certs mecanismes. Clar. Que hi ha les màquines de sumar, les màquines elèctriques, aquestes mateixes màquines d'escriure, que també hi havia Solivetti. Solivetti, sí. Parlo Olivetti, perquè Solivetti era italià. És italià, sí. Parlo Olivetti d'aquí. Molt bé. Fantàstic. Una experiència interessant. Bueno, suposo. Molt interessant. Moltes gràcies. No, és que clar, als principis Antoni Diama va dir que ell amb una màquina de cosir hi va afegir un llimató per fer matrius, per anar més de veres. Qui? Antoni Diama. Ja pot ser, ja. Ell és tremendo. I també diu, clar, com la màquina de cosir, allò, fet xac, diu, clar, fer la matriu molt de veres, diu, i... Nosaltres teníem una llimadora. Sí. Jo tinc diverses llimes d'aquestes de la màquina. Sí. Que tenen, pots acabar per cada banda. Sí. I que van agafar d'alt i baix, sí. Poses això, poses la llima dins i després... Sí. I tu atraques... Ja, vinga, sí, no. I llimaves així, ponies aquí el lèper, tenia una guia per aquí a la recta. I n'hi havia una aquí, feia això un poc. I nosaltres també en teníem una. També teníem una d'aquestes. I no sé què es va fer aquesta. Sí, no sé. Ai, molt bé. Molt bé, Jaume. I així, però... Que no, Així, quan vosaltres vau començar, era el senyor Ruiz... Senyor Ruiz i més Antoni Merrill, que eren més... L'altre, més Antoni Merrill, no me'n recordo l'apellido, perquè tu també coneixia Antoni Merrill, que era un mecànic, ajustador, molt nomenat a molt, era un ajustador de matrius, així, una cosa d'aquestes, eren els dos socis, fundadors. I després, al cap d'un cert temps, quan va començar a vendre les màquines i de Barcelona, el va associar amb els de Barcelona i Antoni li va vendre la part del soci de Barcelona. Entonces va ser Luis y Rivero. Sí. Va ser Luis y Rivero. Cardona, era qui diu, no? Sí. Cardona. Sí. Tenia molt de tots. José Cardona. És Pito, José Cardona. Molt interessant. Superinteressant. Molt bé. I doncs jo aquí, diu, i ell va no sé què d'un punxó, i passava, punxó, clar, i era el sistema. Matriu de Puixó. Matriu de Puixó, clar, Puixó de allà per avall. Però després hi havia una cosa, com que això era llima, si tenia un poc més de llum, hi arribaves i després hi havia la feinada i llavors remaves les peces. Exacte, sí. I ho donaves a escarada, qualcú, Sí, que anaves llevant tot. llevat les remaves. Sí. La feinada. I teníem fresadores no gaire, no? Fresadora universal no n'empraven per fer... No, sí, hi havia de fresadores, però No s'emprava molt. Era més de torn. Tots automàtics, tots revòlvers, i després això de maquinetes d'aquestes que hi havia, encara que estiguessin mecanitzades, hi havia qualcú sempre. Però les havien fetes nosaltres mateixos. Eren màquines fetes per fer una operació concreta, no? Molt bé. I ara, per manar de nit, com dinarà? Per manar al vespre? Bé, no, jo m'anaré per avall. Ja sap el camí. I quin cotxe té? Jo un Clio. Bueno, con jo. té un Clio. Però pel meu té anys, El meu en té també. Ja.